Des de Felicicat treballem contínuament desenvolupant productes a mida perquè les empreses puguin promoure i aplicar la cultura de la felicitat en el seu entorn laboral. Un d'aquests serveis és el servei de consultoria bàsica en benestar organitzacional. Aquest servei va dirigit a petites empreses de 50 treballadors o menys. I en què es centra aquest servei? Es centra en aprofundir en el coneixement i l'anàlisi de 4 de les etapes de l'Employee Journey Map. Estem parlant de les etapes de onboarding i formació, desenvolupament de tasques, pla de creixement i feedback, rendiment i avaluació. Un cop estudiades aquestes 4 etapes, emetem un informe en el qual determinem l'estadi actual de benestar de l'empresa en qüestió. I a més, emetem un segon informe amb propostes afins a les possibilitats econòmiques de cada empresa, als valors d'aquesta i també a l'estadi, òbviament, de benestar organitzacional d'aquesta. Des de Felicicat volem aportar idees de caràcter creatiu, idees de caràcter estratègic que permetin avançar en diferents entorns, en l'entorn cultural, en l'entorn tecnològic i en l'entorn psíquic/emocional de totes les persones que formen part d'una organització. I això és tot. Desitjar que aquest servei sigui del vostre interès i a Felicicat posem a la vostra disposició tot el nostre equip perquè pugui assessorar-vos i respondre i resoldre preguntes, dubtes que tingueu sobre el servei. Així doncs, gràcies i estem en contacte.